En aquest vídeo anem a veure com programar el Duido Suite a partir d'un GraphSet. El GraphSet que utilitzarem com a base és aquest. Es tracta d'un GraphSet de 4 etapes, en el qual s'inclou un temporitzador i un comptador. Expliquem-lo breument. Inicialment estem a l'etapa 0 i no es realitza cap acció. Si pulsa CB1, passa a l'etapa 1 i s'activarà el contactor KM1 i KM2. Per passar a la següent etapa, ha de pulsar automàticament de forma simultània SB2 i SQ1. En aquesta acció no s'activarà cap eixida, però s'activarà un temporitzador i s'incrementarà en una unitat el valor del comptador 0. Si el comptador 0 no ha arribat a 2 unitats de comptatge i pulse SB1, aleshores passaré a l'etapa 3, on s'activarà KM3. Ara bé, si el comptador ha arribat a la seva unitat de preselecció, és a dir, a 2, i han passat 5 segons des que estic a l'etapa 2, aleshores s'activarà l'etapa 4 i, per tant, l'eixida HL1. En qualsevol moment, si estic a l'etapa 3 o a l'etapa 4 i pulse SQ2, tornaré a l'etapa 0, és a dir, posició de repòs. Per altra banda, estiga on estiga, és a dir, estiga en l'etapa 1, 2, 3 o 4, si pulse CB0, que serà un pulsador normalment tancat, aleshores també tornaré de nou a l'etapa 0. Molt bé, aquest és el GraphSet i anem a fer el programa. Primer que hem de fer és obrir el Duido Suite, posar-se en modo programació i crear un projecte. Crearem un projecte que anomenarem exemple 8 i que guardarem en una carpeta que jo ja he creat a l'escriptori amb el nom exemple 8. Molt bé. Incloc les dades de caràcter general. Crea el projecte. Definisc el hardware. Fixem-nos, les entrades que em faran falta són SB1, SB2, SQ1, SQ2, SB0, és a dir, em fan falta 5 entrades i com a eixides KM1, KM2, KM3 i HL1, 4 eixides. Per tant, amb una base compacta bàsica de 6 entrades i 4 eixides ens serà suficient. Bé, a continuació pulse sobre la secció programar i vaig a incloure els símbols dels dispositius que vaig a connectar a les entrades i a les eixides. Per fer això, vaig a minimitzar aquesta finestra i vaig a posar en la pantalla per tal de que es veja tant el GraphSet com l'entorn de programació del Duido. Amplia això. Val? Ara es veu tot i cablejaré a l'entrada 0 el polsador SB0. Recordem que aquest serà un polsador normalment tancat i per tant el programament en contacte normalment tancat. A l'entrada 1 SB1, a l'entrada 2 SB2, a l'entrada 3 SQ1, a l'entrada 4 SQ2, després l'entrada 5 ens quedarà lliure i a les eixides cablejarem a l'eixida 1 la làmpara HL1, perdó, a l'eixida 0 la làmpara HL1, a l'eixida 1 contactor KM1, a l'eixida 2 el contactor KM2 i a l'eixida 3 el contactor KM3. Ara configurem els datos de forma que al bit intern M0 l'utilitzarem per a fet set i reset de l'etapa 0, M1 a l'etapa 1, M2 a l'etapa 2, M3 a l'etapa 3 i M4 a l'etapa 4. Molt bé, i ara anem a programar ja. El primer que hem de fer és crear una secció, que anem a anomenar-la sets, i en aquesta secció la primera xarxa és per a fer el set de l'etapa 0. Anem a posar la funció set de etapa 0, ¿vale? I com que volem que inicialment estigui a l'etapa 0, utilitzaré el bit de primer cicle de scan, és un bit de sistema, tal com hem vist, que és en concret el S13. Aquest bit, anem a donar-li com a nom scan, com a descripció, anem a posar-li primer scan. Recordeu que aquest bit sol s'activa en el primer cicle de scan, és a dir, la primera vegada que passem de stop a room, de forma que inicialment es posicionarem a l'etapa 0. Altra forma de passar a l'etapa 0 és si estic en la 3 i en la 4 i pulse SQ2. Molt bé, doncs vaig a afegir una línia paral·lela
vaig a posar així. Si estic a l'etapa 3 i, fixeu-vos, pulse us activa SQ2, o bé, també, si es complís aquesta condició i estic a l'etapa 4, també vull que em facis el C de la 0. És a dir, si estic així o així i s'activa SQ2, C de la 0. I altra forma d'arribar a la 0 és si estic a la 1, a la 2, a la 3 o a la 4 i s'activa SB0. Molt bé. Fixem-nos. Si estic a l'etapa 1. I pulse SB0, recordeu que SB0 el posa tancat perquè és un contacte tancat. O si estic a la 2, o si estic a la 3, o si estic a la 4. És a dir, si estic a la 1, a la 2, a la 3 o a la 4 i pulso CB0, vaig a la 0. Això ho podem posar d'una forma més senzilla i és, fixeu-vos, si estic a la 1, a la 2, a la 3 o a la 4, és que no estic a la 0. Per tant, aquests 4 contactes en paral·lel podrien substituir-se per un únic contacte en el que indicaríem que no estic a l'etapa 0, és a dir, un contacte tancat de E0. Però bé, tal volta així es veja més clar i per tant anem a mantenir-ho així. Bé, amb aquestes opcions tenim programat el set de l'etapa 0. Ara anem a fer el set de l'etapa 1. Afegirem una nova xarxa on farem el set de l'etapa 1. Etapa 1. Per fer el set de l'etapa 1, fixem-nos en el grafet, ha d'estar a l'etapa 0 i activar SB1. Per tant, si estic a l'etapa 0 i pulse SB1, aleshores C de la 0. Afegisc una nova línia on vaig a fer el set de la 2. Per fer C de la 2 ha d'estar en la 1 i complir-se aquesta condició de transició, és a dir, SB2 per SQ1, és a dir, SB2 en sèrie a SQ1. Bé, per tant, si estic a l'etapa 2, perdó, a l'etapa 1 i pulse SB1, perdó, SB2, i també està detectant el detector SQ1, aleshores fes-me un C de l'etapa 2. Afegim una nova xarxa i anem a crear així el C de l'etapa 3. Per fer C de l'etapa 3 ha d'estar en la 2, etapa 2, ha de pulsar SB1, SB1, i no ha d'estar el comptador 0. Vale. Vaig utilitzar referències així de referenciades, de forma que com a adreça vaig a posar comptador 0, val? I en concret no vull que estiga activa l'entrada eixida de contacte normalment tancat. Que no estiga l'eixida D. L'eixida D s'activarà quan el comptador 0 arriba al seu valor de preselecció i el seu valor de preselecció serà 2. El programarem més endavant en les accions. Per tant, si estic a l'etapa 0, pulso CB1 i no s'activa l'eixida del comptador 0, la qual s'activarà quan arriba a 2, aleshores 7 de la 3, de l'etapa 3. Ara anem a fer el C de l'etapa 4. Etapa 4, 7, i el C de l'etapa 4 es produirà quan estiga a l'etapa 2, el temporitzador KT1 arriba al seu valor de 5 segons, és a dir, direcció de memòria TM1 i SIDA Q, la qual s'activarà quan el temporitzador TM1 arriba al seu valor de preselecció, el qual serà de 5 segons. Ja el programarem en la secció d'accions. I quan el comptador 0
eixida D, que és l'eixida de preselecció, s'activa, és a dir, quan el comptador arriba a 2. Molt bé, ja tenim tots els sets, ara anem a fer el reset. Afegir una nova secció i aquesta secció anem a anomenar-la reset. Els resets són molt senzills, val? Per fer el reset de l'etapa 0 han de activar la 1, per tant, reset de l'etapa 0 me'l farà l'etapa 1. I per fer això, tal com hem explicat en l'apartat continguts, anem a utilitzar contactes de flancs ascendents. És a dir, quan passi l'etapa 1, es produirà un flanc ascendent i em farà el reset de la 0. Fixeu-vos una nova línia i fixeu-vos. Quan em farà el reset de la 2? El reset de la 1 me'l farà un contacte de flanc de l'etapa següent a la 1. Quin és el següent a la 1? La 2. Però fixeu-vos que també me'l pot fer l'etapa 0, és a dir, el reset de la 1 me'l fa la 2 o la 0. Per tant, així en paral·lelo vaig a posar també un contacte de flanc d'etapa 0. Afegim una xarxa i en aquesta xarxa farem el reset de la 2. Reset de l'etapa 2. Qui farà el reset de l'etapa 2? Les etapes següents. I quines són les etapes següents a la 2? La 3, la 4 i la 0. Per tant, contacte de flanc de etapa 3 de etapa 4 i etapa 0. Molt bé. Quin farà el reset de la 3? Pues el reset de la 3 me'l farà la 0, que és la següent. Afegisc una nova xarxa, vaig a posar la funció reset, de què? De l'etapa 3. Quin farà el reset de la 3? Un contacte de flanc ascendent de l'etapa 0. I el reset de l'etapa 4 me'l farà exactament igual l'etapa 0. Per tant, per fer això ràpid, el que puc fer és seleccionar aquesta xarxa, botó dret, copiar, botó dret, pegar. I he copiat la mateixa estructura, de forma que ara tan sols tinc que canviar, en lloc de posar etapa 3, posaré etapa 4. Vale? Ja tinc el reset de la 0, el reset de la 1, el reset de la 2, el reset de la 3 i el reset de la 4. Per tant, ja he fet el set i el reset. Ara tan sols em queden les accions. Agregui una nova secció que vaig anomenar-la accions. Bé, i en aquesta secció anem a activar les eixides. Anem a activar en primer lloc l'eixida KM1, és a dir, l'eixida 1, i aquesta eixida tan sols s'activa, fixem-nos en el gràfic, en l'etapa 1. Per tant, quan estiga a l'etapa 1, m'activarà KM1. Com que l'eixida KM2 guarda la mateixa estructura de programa, puc fer el mateix, copiar, pegar, mitjançant el botó dret, així en lloc de KM1 posaré KM2 i estem en la mateixa, quan estigui a l'etapa 1 m'activarà KM2 i no n'hi ha altra etapa on s'activa KM2. On s'activa KM3? A l'etapa 3. Vale. Puc fer el mateix, copiar, pegar KM3, s'activa a l'etapa 3. I ara tan sols em falta la eixida HL1, el comptador i el temporitzador. Torne a copiar, botó dret, copiar, pegar. Bé, HL1, que és l'eixida 0, s'activa en la etapa 4. Ara afegisc una nova xarxa i en aquesta xarxa vaig a configurar el temporitzador. El temporitzador s'activa a l'etapa 2, per tant, etapa 2 és el temporitzador 1, perquè ací a dalt, fixem-se en el set, hem utilitzat temporitzador 1. A veure, el tenim ací, fixeu-vos, temporitzador 1, així de Q. Vale. Pues el temporitzador 1, anem a pulsar dues vegades, és un temporitzador en retard de la connexió, com a base de temps li posarem 100 mil·lisegons i com a temps li posarem 50 mil·lisegons.
50 per 100 mil·lisegons són 500 mil·lisegons, que són 5 segons, els 5 segons que ens indica el gràfic. Tornem a l'edició del programa, borrem aquesta línia d'ací, i fixeu-vos, este temporitzador, quan arribi al seu valor de per selecció, que són 50 per 100 mil·lisegons, 5 segons, s'activarà l'eixida Q, que la tindrem programada més a dalt. Anem a afegir una nova red, i en aquesta red anem a programar el comptador. Afegim un comptador, i fixeu-vos, del graf fet, sols es deduís que ens fa falta l'entrada de comptatge ascendent, perquè volem que compte hasta 2. Per tant, l'entrada de comptatge ascendent, recordem que és la C1. La CD és la de comptatge descendent. Pues en aquesta entrada anem a posar un contacte de l'etapa 2. Per què? Perquè és a l'etapa 2 quan s'incrementa el comptador. Fixeu-vos, quan estic a l'etapa 2, el comptador 0 s'incrementa en una unitat. L'entrada set no és necessari programar-la i l'entrada de comptatge descendent tampoc. Ara bé, el reset sí que és interessant posar-lo. Per fer el reset, és a dir, per tornar de nou el comptador a 0, podem fer diverses formes. Per exemple, podríem utilitzar l'eixida de desbordament positiu. Podríem fer-ho mitjançant un polsador de reset. Però bé, si el que volem és fer-ho de forma automàtica, el més recomanable és que el reset me'l faci a l'etapa 4. És a dir, el comptador va comptant-me i quan arriba a 2 passa a l'etapa 4. Quan arriba a l'etapa 4 em fa un reset per a que es posi de nou a 0. De forma que quan isca a l'etapa 0 podré de nou començar la seqüència. Bé, doncs el reset me'l farà l'etapa 4. Això ho borraré. I ara vaig a posar-li com a valor de preselecció, en lloc de 9.999, 2. Per tant, el comptador C0 té un valor de preselecció de 2. Quan arribi a 2, s'activarà l'eixida D, que la tenim cable programada aquí a dalt. Fixem-nos en el set, en la secció de sets, tenim així, Molt bé, doncs sembla que ja tenim el programa fet. Si no hi ha cap errada, la simulació es funcionarà bé. Anem a veure-ho. El primer que hem de fer és posar això activa. Per què? Perquè el pulsador SB0 és un pulsador normalment tancat. I fixem-nos, ara com l'automata està en stop, no hi ha cap bit actiu. Ara bé, tan sols posem l'automata en run, s'activarà el bit de primer cicle scan i es posicionarà a l'etapa 0. No va veure si això és de veres. Molt bé, fixeu-vos. Ha passat l'automata de stop a run i s'ha posicionat a l'etapa 0. Ja estic així. Ara anem a visualitzar el programa, concretament la secció del temporitzador i la del comptador, per tal de poder veure com comptabilitza. Molt bé. Ara estic a l'etapa 0. Si pulso CB1, deu d'activar-se l'eixida KM1 i KM2, perquè passarà a l'etapa 1. Anem a veure si és de veres. Molt bé, fixeu-vos. Etapa 1, KM1, KM2, KM1, KM2. Vale. Ara, si pulse SB2 i SQ1, de forma automàtica passarà a l'etapa 2. L'etapa 2 no em fa absolutament res. Vale. Res que jo veja, però sí que està comptabilitzant-me el comptador i també està comptant-me un temporitzador. Per tant, fixem-nos que al passar a l'etapa 2, este valor que tinc així, que ara em posa 0, passarà a 1. Anem a veure si és de veres. Pulse SB2 i, com és una sèrie, tinc que pulsar també SQ1, que és l'entrada 3. Vale, fixeu-vos. El comptador ha passat a 1 perquè s'ha incrementat un valor, però no passa res. Per què? Perquè per a passar a la següent etapa ha de pulsar SB1. O bé, que automàticament, després de 5 segons i sempre que el comptador arribi a 2, podria passar a l'etapa 4. Si ara pulse SB1, veurem que s'activa KM3. Per què? Perquè passa a l'etapa 3. Anem a veure si és de veres. SB1 és l'entrada 1. Fixeu-vos, així està. Ara estic a l'etapa 3. I per tal d'eixir de l'etapa 3, pulsaré SQ2. SQ2 el tinc cablejat a l'entrada 4. Molt bé, fixeu-vos, he posat SQ2, s'ha parat l'eixida i ara estic de nou a l'etapa 0. Però com que ja he fet un gràfic, el comptador ha passat
té un comptatge de 1. Val? Anem a fer una altra seqüència i veurem com el comptador es posarà a 2 i després de 5 segons passaré a l'etapa 4. Anem a veure si te veres. Pulse SB1, passaré a l'etapa 1. Molt bé. Ara pulse SB2 i SQ1 i passaré a l'etapa 2. Fixeu-vos, el comptador s'ha posat a 2. 5 segons després passaré a l'etapa 4, s'activarà l'eixida a 0, fixeu-vos. I el comptador ha tornat a 0. Per què? Perquè el reset me l'ha fet a l'etapa 4. Ara, per tant, deixar d'esta etapa i tornar de nou a la posició inicial, pulsaré SQ2, que està acabat a l'etapa 4. Estic de nou a l'etapa 0. Bé, estiga a l'etapa que estiga, si pulsa CB0, s'hauria de parar. Anem a veure si és de veres. Pulsa sí, ara estic a l'etapa 1. Si jo pulsa CB0, s'hauria de parar. Efectivament, fixeu-se que s'ha parat. Torna a pulsar. Vaig a provar si es para, per exemple, també a l'etapa 2. Pulse SB2 i SQ1, estic a l'etapa 2. Però si ara pulse SB0, pum, em pare, estic de nou a l'etapa 0. Anem a provar que si estic a l'etapa 4, si estic a l'etapa 4, això és a 2, passa a l'etapa 4, això és per a 0, si ara jo pulso SB0, estic així, també s'hauria de parar. Efectivament es para. Val? Bé, doncs la simulació ens ha funcionat a la primera. Aquesta és la forma de procedir per fer un programa a partir d'un Graphet i espero que ho trobeu fàcil. Recordeu que l'estructura del programa sempre serà la mateixa, una secció de setge, on farem setge de totes les etapes, una secció de resetge, on farem resetge de totes les etapes. Recordeu que el reset sempre el farem utilitzant bits de flanc ascendent i el reset sempre el farà l'etapa o les etapes posteriors. I després, en les accions, recordar-vos que no es permeten duplicar bobines, és a dir, si KM1 s'activara més d'una etapa, el que tindria que posar és posar una eixida de KM1, i si per exemple KM1 s'activa a més de l'etapa 1, s'activara en l'etapa 4, així en paral·lel posaria també etapa 4, però en cap moment he de posar dues bobines KM1, perquè el programa em donarà error. Val? Recordar-vos també que no és necessari tindre cablejades totes les entrades i les eixides del comptador. Bé, ara tan sols ens queda guardar el programa, el tanque, li dic que sí, i el programa es queda guardat així en la carpeta exemple 8. Per poder-lo executar de nou, pulsaré dues vegades sobre exemple 8 XPR, que és l'extensió del Twido. Bé, amb això finalitzem aquest segon vídeo. Espero que us hagi resultat útil i interessant.